Abans de tot, deixeu-me que us presenti el Ferran Nauli, conseller delegat de CISA, Alfonso Lemonier, del comitè de competició local del grup, perdó, i el Quim Massó, que és director de CISA. Doncs això va sorgir de fa uns quants anys, que amb el Carles un dia xerrar, ostres, podríem fer una... Carles també, hola. Però Carles, ostres, podríem fer una prova de golf i tal i qual, bueno. I aquest any el Joan té a haver de dir-nos que tenim una data reservada pel club, un forat per poder-ho fer, i va ser dir-ho i preparar-ho. Doncs agrair-te moltíssim, Carles, la primera aquesta intenció i, òbviament, a tot el grup CISA. I el primer classificat de la categoria de handicap superior, Eric Galinayo, amb 38 punts.